A la web de l'UBICS, en la part de divulgació, pots trobar l'apartat que hem anomenat Complexifica. En aquest apartat veuràs diferents simulacions o applets de models físics com el model d'Ising en una dimensió, en dos, o el model de Schelling, un model molt popular dins dels sistemes complexos. Pots mirar el vídeo amb l'explicació de cada model, llegir el text i després jugar a variar els paràmetres del model per acabar d'entendre com funciona. Finalment, t'animem a que facis el test quiz per saber si tot t'ha quedat clar. Benvinguts i benvingudes al taller Mouta per entendre els sistemes complexos. Creus que cal reduir el sedentarisme a les aules, que cal integrar coneixement? El projecte Suma t'ajuda a transferir conceptes generals estudiats en diferents disciplines com la psicologia, la química o la biologia i fer-ho a través del cos en moviment.